70 incendis, aquesta és la xifra de focs que han cremat a la província de Barcelona des que la Diputació va iniciar el passat 21 de juny el Pla d'Informació i Vigilància contra els Incendis Forestals. Els focs han afectat 7,33 hectàrees, essent la gran majoria d'elles zones de matolls. Aquesta xifra és inferior a la de l'any 2022, quan en aquest període ja s'havien declarat a les localitats barcelonines 127 focs, amb una afectació de 2.065 hectàrees. Durant els primers 40 dies de campanya, el personal del Pla d'Incendis ha informat directament a més de 32.000 persones que es trobaven en camins, pistes forestals i boscos, així com en urbanitzacions, masies i zones d'esplai per prevenir foc al bosc. Durant l'estiu, doncs, també tenim un reforç especial de personal per fer tasques de vigilància i conscienciació i informació a la població per advertir de que estem en una zona de risc, que estem en uns dies de molt risc, que hem d'extremar les precaucions i que hem d'adoptar totes les mesures de precaució que tinguem al nostre abast. L'equip del PBI també ha intervingut en 89 actuacions de dissuasió, entre les quals 31 han estat per l'ús d'eines que generen guspires, 21 per fer barbacoes que no compleixen la normativa, 9 per cremes o barbacoes en terreny forestal i 5 per cremes agrícoles. El Pla d'Incendis estarà en marxa fins al dia 31 d'agost.